Aquesta és una de les moltes entitats del barri de Poble Sec que per quart any consecutiu han sortit al carrer per mostrar la seva tasca en la jornada Fem Festa Junts. Durant tot el dia s'han realitzat activitats al carrer, actuacions musicals, portes obertes i descomptes del 50% en les entrades a teatres. Una manera de dinamitzar el barri i equipaments com el Molino que no passen pel millor moment. Jo crec que el que és més important és que demostra que estem units, que volem impulsar les activitats, no només les teatrals, que hi ha moltes aquí, sinó posar en valor tot el que representa el paral·lel, no? En el comerç, en la cultura, en la participació. L'alcalde Xavier Trias també ha donat suport a la iniciativa Passejant pel Paral·lel. Trias ha destacat l'ampliació de la festa al barri del Raval amb l'objectiu de construir un itinerari cultural i cívic que uneixi la Rambla i el Paral·lel a través de les drassanes. Aquest any ho fem lligant-ho també amb el Raval, Ciutat Vella, amb l'Eixample, i això li dona una força especial, no? Jo crec que és un lloc molt interessant de present i de futur. Al Raval s'han desenvolupat més d'una trentena d'activitats. El portal de Santa Madrona s'ha convertit en un mercat de segona mà a l'aire lliure i a la plaça Blanquerna s'han pogut veure espectacles com aquestes titelles.